Han passat 25 anys de l'històrica visita que va fer el Dalai Lama a Pollença. Quan acabava de començar la guerra de l'Iraq, l'aleshores batlle, Martí Marc, volia convertir Pollença en l'anfitrió de l'art budista tibetà amb una exposició d'obres d'art del monestir de Nambia, on hi viuen els monjos tibetans. Va deixar, per la gent, el que expliquen, realment un record quasi imborrable. No només era una exposició d'art, sinó que era un procés de desvelament del món. L'exposició va estar comissariada per Basili Baltasar i l'havia de clausurar ni més ni manco que el recent nomenat Premi Nobel de la Pau, Dalai Lama. Si todo lo que yo les he dicho puede servirles de algo, úsenlo. Si no les sirve, pueden olvidarlo tranquilamente. Ya hemos visto al Dalai Lama tan joven, 55 años, aquí al momento, pero ahora tiene 80 años. Aquest monjo tibetà acompanyà el cap espiritual i polític del Tíbet al seu viatge a Mallorca. També anaren al santuari del Lluc i s'encarregaren de fer aquest mandala per després llançar-lo en aigües de Pollença. Quan la gent ves que està fent dissolució, està quasi cogiendo i tirant al mar, i mucha gent se sentió triste. Anit ho va voler recordar amb el poble de Pollença, un record inesborrable com l'acord que signà l'any 1990 perquè el Dalai Lama permetés guardar al museu aquest altre mandala, possiblement un dels dos o tres que hi ha intactes al món.